Són 200 alumnes de 6è de primària de diferents escoles de Cardedeu. S'han trobat al Parc dels Pinetons per aprendre noves formes de mobilitat, de seguretat i conscienciar-se de la importància que té fer esport. Tot això dins de la Setmana de la Mobilitat Sostenible i Segura que se celebra a Catalunya. Hem de portar aigua, eines per la bicicleta. Que fem esport cada dia, que és bo. Intentaré anar més amb compte, per exemple, si porto un entrepà, no tirar el paper pel terra. La cursa de sacs i els circuits amb obstacles són algunes de les activitats que han practicat. Totes elles allunyades del domini absolut del cotxe particular i fomentant el civisme. Respectar al màxim el medi ambient, respectar els altres, respectar els vehicles, respectar els vianants i saber el lloc que pertoca a cadascú quan vas amb bici. Que sempre portin la bicicleta adequadament, que circulin respectant els senyals de trànsit, que han de saber que anem en un entorn amb molta més gent i que no hem de passar dels altres, que hem de ser respectuosos. I és que ja fa 20 anys que Cardedeu s'adhereix a aquesta iniciativa, aquest cop sota el lema Aire net, fes el pas.